suas tranças de mel. E dou um grito, dando bololô, e verso movimento amor. Des dels confinis de la Terra, des d'allà on l'harmonia i el respecte són norma de convivència, arriben els 7 garants dels valors fonamentals. Jo sóc groga, defensora de la llibertat i la creativitat. Amant del lliure pensament i les idees creatives. Amb mi, les gàbies s'obren i es buiden i els ocells volen lliures. Jo sóc Lila, feminista i lluitadora, guardià de la igualtat de gèneres. Per a mi, un no sempre és un no, i si et dic que no, no em toquis la tecla. Jo sóc Ver. La natura i el reciclatge són el meu fort. Defensors dels animals i del seu entorn. Soc fer combatent de la pol·lució i el canvi climàtic. Vine al meu costat i sentiràs la dolçor de la herba fresca i els sons de la natura. Jo sóc Blau, pacient i equilibrat. La pau està sempre al meu entorn. La serenor m'envolta. Amb mi sents la calma sense haver d'anar a cap racó. Jo sóc taronja, divertida i esbojarrada. Sóc l'alegria de la festa. L'optimisme guia la meva manera de viure. La diversió m'envolta i amb mi sempre gaudiràs. Jo sóc el Rosa. L'amor és la meva passió. Crec en l'amor sensual, l'amor fraternal, l'amor sexual, l'amor que dura tot una nit i fins i tot el que dura tot una vida. L'amor entre pomes, entre peres i entre pomes i peres. Abracem-nos més i no mirem amb qui. Jo sóc blanc i negre. Amb mi no van les mitges tintes. Creador del yin i el yang, sóc extremista i contradictori, i m'agrada. Amb mi baixaràs a l'infern i pujaràs al cel. Sóc un àngel i un dimoni. Jo sóc. Som com tu. Sí, com tu. Venim a donar-te el carnaval que esperes. Així que obre la ment, somriu i gaudeix, perquè ja som aquí. Ja sóc aquí, i aquest any mano jo. La diversió i l'optimisme arriben al carnaval. No, reina, no. Aquest any és el meu. Tot ploma, brilli, brilli, i que visqui l'amor. No. Aquest carnaval mano jo. Llibertat per tothom. Nenes, no, que no veieu que aquest any és el meu? Dones el poder. Aquest any ha de ser verd. Respecte al medi ambient. Estic calm i gaudiu del meu carnaval tranquil. Pau per tots. Ni pau ni nassos.
Visca el carnaval roquer i salvatge. Visca el meu carnaval. Prou!